L'agricultura depèn de molts recursos naturals, alguns són renovables i altres no ho són. El fòsfor és un recurs no renovable associat activament a la producció agrícola. Les plantes necessiten fòsfor per créixer i les fonts, naturals de fòsfor són bàsicament la mineria. El fósforo es un material natural, no es renovable y no tenemos grandes yacimientos en este momento. Entonces, todos aquellos proyectos que tengan la viabilidad de captar fósforo de una fuente secundaria y reutilizarlo son bienvenidos porque llegará un momento en que lo necesitaremos y no lo tendremos. Clar, un punt important és saber que quan s'aplica fòsfor en un camp hi ha una part d'aquest fòsfor es perd, és a dir, no tot s'incorpora en la producció agrícola, no? Hi ha una certa ineficiència, a vegades fins i tot molt elevada, no? Un 70 o 80% en alguns casos. Llavors, quan plou o bàsicament pel procés de regat, aquest fòsfor se'n va amb l'aigua i acaba a les masses d'aigua receptores, canals, agrícoles o fins i tot aigües subterrànies. El projecte Sofos consisteix en recuperar aigües d'un canal agrícola que està aquí a l'Agròpolis, que recull de tota la zona productiva del Baix Llobregat. Nosaltres recuperem aquesta aigua, que encara té certa part de fòsfor, normalment al voltant d'1 mil·ligram per litre. Aleshores la fem passar per un sistema en doble etapa. La primera etapa d'aquest sistema de tractament és un sistema d'aiguamolls amb flux vertical, que la idea és retirar partícules, terbolesa d'aquesta aigua i eliminar matèria orgànica soluble i nitrogen. A la sortida d'aquest sistema es fa passar aquesta aigua, que ja no té els contaminants de nitrogen i fòsfor, per un sistema de filtratge també reblert amb escòries d'acer, de la producció d'acer. I aquestes escòries la que retiren el fòsfor. L'aigua que surt és aigua més neta i per tant es pot reutilitzar en l'àmbit agrícola i el fòsfor que ha quedat retingut en les escòries es pot utilitzar com a producte de fertilització en agronomia, perquè encara té el fòsfor que hem recuperat de l'aigua. Les escòries siderúrgiques surten del procés de fabricació de l'acer. Aquest acer es fabrica amb xatarra, són uns forns que s'omplen de xatarra, es tapen quan està ple, s'entren 3 elèctrodes que fan una descàrrega i llavors es produeix una fusió de la xatarra i d'aquí és d'on surt l'acer. El que passa que aquest acer té impropis, que és el que composa l'escòria siderúrgica. Aquesta escòria siderúrgica, només per densitat, queda flotant a sobre de lo que serà l'acer. Per seguir fent l'acer, s'agafen les escòries i es separen. Llavors, un cop treta l'escòria siderúrgica que està sobre l'acer, es refreda i aquest producte final, que ha passat de residu a producte, és el que surt al mercat per diferents aplicacions d'obra civil y para altres que puguin donar un valor afegit a aquest residu valoritzat. Una vez llega el árido siderúrgico aquí, lo que hacemos es determinación de las propiedades físicas, mineralógicas, químicas y sobre todo el potencial de contaminación que podría tener. Hasta ahora lo que hemos visto es que en términos de liberación de contaminantes estamos por debajo de unos límites que podríamos considerar peligrosos, por un lado, entonces esto, digamos, es efectivo de cara a la contaminación al medio ambiente, y lo otro es que vemos que las escorias, debido a esta composición química que tienen gran capacidad de fijación de fósforo. Poden tenir metalls pesats. El que no està molt ben estudiat és què passa amb aquests metalls pesats, el seu destí final. No se sap ben bé si acabarà al sol o a les plantes, això també ho estem estudiant en el context del projecte Sofos. És evident, de moment, que afegint l'escòria la planta té suficient fòsfor, de moment. Que això és una primera pregunta, no? Aquest fòsfor el pot aprofitar la planta? Doncs, de moment, sí. Llavors, tenim el control negatiu, aigua. Aigua de l'aixeta, no té fertilitzant, per això queden una mica més pobres. Després tenim el control positiu, que el reguem amb una solució que es diu solució de Hoagland, que és un fertilitzant químic estàndard, i després, a partir d'aquí, ja tenim el primer, té la mateixa quantitat de fòsfor que el fertilitzant químic, però en lloc d'introduir-lo a través del fertilitzant químic, introduïm aquest fòsfor amb les escòries. El següent, que és el que ens està creixent millor, té 10 cops aquesta quantitat de fòsfor introduït també amb escòries. I el següent, que és aquest de color groc, té 20 cops la quantitat de fòsfor. I llavors al final de l'experiment també mirarem dins de les plantes si han quedat algun tipus de residus metàl·lics, etc.
Bueno, el benefici principal és que els agricultors depenen, diguéssim, d'un producte comercial, que el cost del qual segurament anirà creixent, bàsicament perquè la demanda augmentarà i la disponibilitat disminuirà, i per tant, com a mínim, es planteja a partir del projecte Sofos que una part, diguéssim, dels requeriments de fòsfor seria cobert, diguéssim, en el lloc. I si els resultats i les hipòtesis de partida són correctes, en principi les escòries podrien fins i tot afavorir el creixement d'espècies vegetals. Tot això sempre tenint en compte que s'ha de controlar la finalitat d'aquests metalls pesats a on van, que és l'objectiu també del projecte.